Em dic Albert Soler, en aquests moments soc director del Departament de Filologia Catalana de la Universitat de Barcelona. Soc professor de literatura catalana medieval i una persona inquieta per l'aportació que podem fer des de la filologia a la construcció d'un relat útil del país sobre ell mateix, sobre la seva literatura i la seva llengua. Processos de substitució d'una llengua entren plenament dins de les coses que estudiem els filòlegs i els lingüistes. L'estudi no garanteix res, sobretot si el que fem és un tipus d'estudi o de recerca molt escèptica que separi els diferents àmbits de la realitat. Jo crec que això no és... Jo crec que en el fons això és un procediment antic. Podem distingir la realitat, podem distingir diversos àmbits de la realitat. Fins i tot l'estudiant o l'investigador pot distingir-se ell mateix de la realitat i a vegades és bo que ho faci, però ha de saber que no està separat. Per tant, un estudiós del català que sigui català o un estudiós d'una altra llengua que vingui a estudiar el català, jo crec que inevitablement es troba implicat amb la realitat del català, amb la seva història, amb els problemes que pateixen els seus parlants. I és bo que sigui així. La ciència escèptica em sembla una forma antiga de fer ciència. Em sembla que avui sabem molt bé que l'observador i allò observat es poden distingir però no es poden separar. En realitat les coses són bastant més complexes i les llengües són més complexes que l'esperanto. L'esperanto em sembla pot arribar fins i tot, podria haver arribat, no sé si encara es pot dir que és vigent, podria haver estat una llengua de comunicació internacional, però també em sembla que els plantejaments amb els quals es va crear i la filosofia amb la qual es va crear és una mica naïf. Pertanyen a una època que em sembla una mica superada. Potser m'equivoco, potser tornarà a ser arribarà un dia a ser una llengua viable. Ara em sembla una cosa una mica artificial. Home, jo crec que interessos no n'hi poden haver gaires. Em sembla més aviat un negoci ruïnós, com s'ha demostrat en tota la història d'aquesta llengua. Em sembla un experiment interessant, una mica irreal, en el sentit que parteix d'una concepció molt racionalista, molt racional del que és la societat, del que són les persones, perquè la llengua pròpia és alguna cosa més que un vehicle de comunicació. És a dir, el llenguatge, la llengua, al final té valor per si mateixa. No és que parlem per comunicar-nos, és que parlem perquè vivim en un món fet de paraules. Els humans no sabrien viure en un món que no estigués fet de paraules, i per tant aquest món fet de paraules acaba sent una finalitat en ella mateixa, i la llengua té aquest valor. Pensar que la llengua només és un vehicle de comunicació és el que deia abans, em sembla ingenu. És més, té valors afegits realment molt més complexos, emocionals, sentimentals, afecta cognitivament a molts més espais que no pas a la pura raó comunicativa. Segurament és difícil que la substitució sigui completa. Ara, quan ho és, moltes vegades és per raons d'utilitat social, de pressió social, de prejudicis, de vergonyes, de ridiculització d'aquesta llengua. Pot tenir a veure amb coses d'aquestes. La pèrdua d'una llengua és la pèrdua d'un ecosistema cultural molt complex i, per tant, que es vagi reduint el nombre de llengües en la humanitat és un empobriment d'aquesta mateixa humanitat. I al darrere segurament hi ha un fenomen cognitiu que hauríem de superar, que em sembla que ja estem en disposició de superar i que és clau superar-lo en el futur immediat, que és la intolerància a la complexitat. Voldríem que les coses fossin fàcils, que fossin netament distintes, que fossin clares, per exemple, que un estat i una llengua coincidissin, que en un estat només hi hagués una llengua, que una llengua tingués un estat o més, però uns determinats estats. I, en el fons, les coses són infinitament més complexes perquè la ment humana i els humans som infinitament més complexos. I en nosaltres hi ha la capacitat de tolerar la complexitat, la indefinició, el dubte,
de tolerar la possibilitat de que dues coses siguin veritat al mateix temps. Per tant, en la mesura en què siguem capaços, i a mi, des d'un punt de vista evolutiu, cognitiu, em sembla que això és un indici, el moment en què siguem capaços de tolerar la complexitat, serem capaços d'admetre la diversitat lingüística, sense necessitat de reduir llengües, ni tan sols d'imposar llengües de comunicació universal. El franquisme és l'exemple que tenim més a prop com a forma de repressió d'una llengua i imposició d'una altra. Res a veure, per molt que alguns mitjans de comunicació espanyols ho vulguin pretendre, res a veure amb el que s'està fent avui a les escoles de Catalunya. D'altra banda, que l'estat espanyol fa anys que intenta utilitzar l'escola per fer perdre un àmbit al català en el qual pugui desenvolupar-se amb normalitat, això és indubtable, i ho fa influint en el que són les àrees perifèriques del domini lingüístic, com les Balears a València i en el tristíssim cas de l'invent aquest de l'APAO, Aragó. L'ús en l'espai públic té molt a veure amb la dimensió social i també amb la utilitat pública que tingui aquesta llengua. El que garanteix l'escolarització és que ningú no pugui adduir que no li han ensenyat aquesta llengua per no utilitzar-la en l'espai públic i, per tant, per posar la seva continuïtat en un compromís. És a dir, no hi ha dubte que el pas següent que succeirà a les Illes, al País Valencià o a Catalunya, depèn del que succeeixi a l'escola, és que els que ara addueixen que no sigui obligatori el català, després adduiran que no se'ls ha ensenyat català com per reclamar-los a l'hora d'entrar a treballar a l'administració pública o en qualsevol altre lloc de treball. És a dir, és una planificació perversa de com anirà això. És claríssim. Primer farem que no sigui obligatori a l'escola, i com que no és obligatori a l'escola i per tant no és obligatori saber-la, després serà accessòria en el domini públic i laboral. Molt important és que sigui necessària, que sigui útil, que no sigui un artefacte decoratiu, sinó que sigui realment interessant de fer-la utilitzar. I això té un sentit molt ampli, no només econòmic o laboral, sinó també identificatiu, si convé, també de prestigi. Ridiculitzar una llengua, per exemple, la cosa que és tan ridícula que acaba de fer el govern i el Parlament d'Aragó d'anomenar dues llengües, la PAPIP i la PAO, que és ridícul i ells ho saben, té un efecte ridiculitzador sobre la llengua i sobre els mateixos parlants. I això va en detriment de l'ús normal de la llengua. En el cas català, un dels factors que afavoriria el seu ús, la seva extensió, la seva pervivència, és no tenir un estat en contra. Ja no dic tenir un estat a favor. És que fa 300 anys que tenim un estat en contra. Un estat que ens costaria trobar moments i coses que hagi fet realment efectives per ajudar que el català pervisqui. De fet, sempre el contrari ho continua fent. Si hem sigut capaços de sobreviure 300 anys amb un estat en contra, ja no direm el que podem fer si un dia deixem de tenir un estat en contra o tenim un estat a favor. Això seria important. De totes maneres, sempre la voluntat dels parlants serà determinant a l'hora de mantenir la pervivència d'una llengua. Per tot arreu en Europa es parlen la llengua oficial. Per exemple, en Anglaterra et parlen anglès encara que siguis negre. Doncs, sisplau, parla'm en català.